El Tot Barcelona és un element necessari perquè el que volem és establir un espai on la gent sàpiga què ha passat a la seva ciutat, quan es lleva, obre el mòbil mentre fa el cafè i vol informar-se sobre quines són les noves de la seva ciutat. Això és el Tot Barcelona, bàsicament perquè sabem que Barcelona és un monstre del que tothom parla, on passen moltíssimes coses, però tots els mitjans tenen el Barcelona com un element, diguem, com un condiment de la seva dieta i que sempre hi és present, però nosaltres venim a servir-lo com a primer, segon i postre. Jo com a barceloní soc del barri de Vallcarca i sempre he viscut allà i aleshores treballar en un mitjà que parla de la meva ciutat doncs sempre és un al·licient. És un gran repte perquè volem satisfer, jo estic a la part comercial i el que volem és satisfer a tots els clients, les seves necessitats de comunicació, associant-se a tota la nostra audiència i de forma que vegin el nostre suport com una eina de comunicació i d'ajuda per a ells. Crec que el Tot Barcelona és una oportunitat de fer Barcelona protagonista, un protagonisme sense complexos, que sigui tan plural com permeti l'extensió de les nostres pàgines, que ens deixi molt espai per parlar de la ciutat, que no la supediti a una cobertura generalista en la que sovint la ciutat es veu a remolc d'altres circumstàncies, especialment en política o en economia, i que la ciutat pugui parlar de si mateixa i parlar al món de qui és i què ambiciona. Dels grans problemes, digue-li inseguretat, turisme, el futur de la mobilitat, trobar el per què, qui juga un paper important en aquestes problemàtiques, d'on ve i sobretot cap a on van. Aquest diari va dirigit a tots els barcelonins, però què entenem per barcelonins? Tothom que hi viu, tothom que hi ha nascut, però potser ara no hi viu, però continua tenint un vincle amb la ciutat perquè hi ve de tant en tant o perquè potser hi ve cada dia a treballar, tothom que hi ve cada dia a treballar, encara que no hi faci res més, o qui ve a passar-li cap de setmana, o fins i tot gent de comarques més allunyades de Catalunya que hi ve uns dies l'any. Poden ser-ho barcelonins a temps complet o a temps parcial. I a tota aquesta gent li interessa què passa a Barcelona i li hem d'explicar bé i ho ha de poder entendre tothom. Això sí, el veí de Barcelona estarà en el centre, perquè és el que està aquí les 24 hores i el que pateix o gaudeix de totes les virtuts i tots els defectes i tots els problemes de Barcelona i amb ell hi tindrem una especial atenció. El periodisme local barceloní, diguem que sempre ha tingut una escola pròpia dins del periodisme local, perquè segurament abans que s'inventés la paraula ja era la premsa local des del minut zero, perquè allò que passa a Barcelona reverbera en tot Catalunya i per tant sí que en primera instància ens afecta als veïns i veïnes de la ciutat, però també té unes implicacions. I al revés també, i a vegades costa visualitzar-ho, que allò que passa a l'entorn de Barcelona també reverbera en la ciutat i sovint no sabem com fer aquest encaix, aquest puzzle difícil, però bé, un dels objectius del Tot Barcelona és intentar aquesta quadratura del cercle